Nombre pi, des del principi de la matemàtica, ha estat estudiat. Actualment, el seu ús no es restringeix a la definició com a quocient entre la longitud i el diàmetre d'una circumferència, sinó que apareix de forma natural, és a dir, 3,14, 15, 9, 26, 53, 58, etc. És un nombre infinit. Pel que s'ha pogut reconstruir històricament de l'antic Egipte, se sap que els coneixements de matemàtiques estaven en mans de sacerdots. Com que resultaven insuficients per tal de resoldre tots els problemes, formaven al seu torn escribes que tan sols coneixien algorismes per tal de resoldre els problemes més comuns. Us ensenyem quatre exemples de circumferències en els quals obtenim com a resultat el nombre pi. I per això hem calculat la longitud de la circumferència i l'hem dividit pel seu diàmetre. Per aconseguir la longitud de les circumferències, hem agafat un cordí estable, hem rodejat cada circumferència amb el cordí i després hem agafat la mesura des del cordí i finalment hem mirat com mesurava amb el regle. Would you spend your whole life with me? What's up? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really...